El Partenó presideix l'Acròpolis d'Atenes i forma part del projecte d'obres de Pèricles a la segona meitat del segle V abans de Crist. El Partenó és un temple perípter, envoltat de columnes, d'ordre dòric, amb un pòrtic davant i un altre darrere, amb 8 columnes a la façana i 17 columnes laterals. L'accés, que s'efectua pel pronaos o atri, dona pas a la naos, on hi ha una filera de columnes de doble pis que envoltava l'estàtua de la deessa Atena. Al seu darrere trobem una sala reservada únicament al servei de les sacerdotesses, que dona el nom a tot el temple, Partenó, atès que Partenos vol dir donzella i Partenon, sala de les donzelles. Finalment, s'arriba al pòrtic posterior, anomenat Opistòdomos. En el Partenó tot és equilibri, harmonia de les proporcions, ordre, correcció òptica i construcció racional. Observem-ne els aspectes següents. Les seves dimensions estan motivades pel desig de construir un gran temple a la divinitat protectora i de plasmar la grandesa de la polis i el poder de l'Estat. Per evitar la monotonia i la feixuguesa de la façana, les distàncies que separen les columnes no són iguals i estan lleugerament inclinades cap al centre i cap a l'interior. L'amplària de les mètopes disminueix progressivament i de manera quasi imperceptible. Les laterals són més amples que les del centre. L'eix del tríglif es correspon amb l'eix de la columna, menys les laterals, problema que se soluciona en el fris joni. Hi ha una alternança de plens i buits que complementa la de tríglifs i mètopes. Les columnes dels angles són més amples al mig per evitar que semblin estrangulades com un rellotge de sorra. En absorbir més llum, es veurien més petites si tinguessin les mateixes dimensions que les altres. L'estilòbat i l'arquitrau no són paral·lels. Presenten una curvatura que té una sageta d'11 centímetres per una longitud de 69 metres i mig. Aquesta curvatura servia per augmentar l'estabilitat de l'edifici, facilitar l'escolament de l'aigua de la pluja i corregir les distorsions òptiques. Les proporcions són calculades sobre la figura del triangle equilàter. La profunditat de l'edifici està en relació amb l'angle d'inclinació del frontó. L'alçària de l'arquitrau, del fris i de la cornisa és un terç de l'alçària de la columna i la proporció entre el diàmetre de la columna i la seva alçària és de 5,5. Els frontons del Partenó, parcialment conservats, ordenen grups i figures aïllades de divinitats majors i menors entorn de fets relacionats amb la ciutat i Atena. Al frontó oriental destaquen les tres deesses, figures sense cap, que tenen un tractament individual, encara que per darrere són menys treballades. És rellevant el tractament virtuós i detallista dels plecs. La figura jacent del déu Dionís també forma part del conjunt escultòric de l'extrem del frontó oriental del Partenó. Hi destaca el naturalisme anatòmic i la inexpressivitat del rostre. Més enllà dels refinaments estètics, el Partenó és un cant a la funció guerrera dels atenesos. A les mètopes hi trobem les lluites dels déus contra els gegants, dels lapites contra els centaures, dels aqueus contra els troians i dels grecs contra els perses. Tot el fris és un cant a la cavalleria. Un dels episodis del fris és la cavalcada de genets. Es tractava dels joves nobles d'Atenes. Les figures, tipus sense identificació, ens parlen d'un ideal humà, de noblesa i joventut. El fons i els vestits eren pintats, mentre que les figures eren de marbre blanc. El relleu tenia sempre el mateix nivell i destaca per la regularitat.